L'entrevista d'aquest mes la dediquem a una actriu que ha actuat a una infinitat d'espectacles de teatre musical, dels quals hi trobem Juliana Rogers, Cats, Mamma Mia, La Bella i la Bèstia, Over the Moon, Sister Act, Pegados, Flor de nit al cabaret i molts més que ara descobrirem. Ens estem referint a la Patrícia Paisal, que li agraïm que hagi acceptat aquest repte de fer l'entrevista del mes, que són aquest viatge en el temps, que són les nostres entrevistes. Gràcies a vosaltres. Fa molta il·lusió, això, aquesta entrevista. I ens trobem aquí a l'Almeria Teatre perquè anirem veient que aquest espai té relació, no?, amb molta relació amb la Patrícia, no? Sí, moltíssima. Et sembla que comencem aquest viatge en el temps? I tant. Com va descobrir el teatre la Patrícia? Jo el teatre musical, a casa meva sempre havíem vist moltes pel·lícules, la meva mare em posava moltes pel·lícules de teatre musical, allò el dia que estaves una mica així patxutxa, que és que no puc anar a l'escola, doncs Annie, per exemple, la tenia molt vista, l'Annie, la versió del 80, i a més la cantava molt amb un radiocaset, i era com el meu referent de dir, va, això musical m'agrada molt, o Siete novias para siete hermanos, no, coses com molt clàssiques, però que a casa com que les vèiem i les escoltàvem molt. I per què va començar una miqueta? Tot i que en realitat jo primer em vaig formar com a ballarina, o sigui, jo volia ser ballarina de petita. Tenim la descoberta del teatre, la música com la descobreixes? Ja has dit teatre musical, per tant, sí, hi ha una part que va lligada, no? Sí, i a casa és que sempre hem cantat molt, el meu pare també era molt de música negra, de molt Motown, i ma mare també sempre ha cantat. De fet, també puc dir que sóc la setena generació paisal que ens dediquem al món de la música, perquè tinc aquesta família gallega de Palmeira, en la qual hi ha moltíssims mestres de música, cantants, un tiet avi meu és del grup de Los Tamara, que cantaven allò de Santiago, voy ligerito. Doncs per aquí ve molt la rama pel meu avi, que també cantava, o sigui, tinc també com una cosa així genètica, no ho sé, o que ja em venia per aquí. És a dir, una família d'artistes, ja. Sí. Sí, però així com per sanguinitat, perquè en realitat mons pares, sobre li dius a mon pare que et canti o a ma mare i et diuen que això no. Ni parlar-ne. No. I clar, has dit que vas començar a estudiar dansa. Sí. No, arriba un punt que dius, bueno, deixa de ser un extraescolar, no?, per convertir-se en una professió. Com arriba aquest, això? No sé si ho recordes. La veritat és que sobretot recordo el trencament de dir la dansa, clar, vaig ser una mestra de clàssic que em va dir que amb el meu físic, amb 13 anys, que va ser una mica dur d'acceptar, no?, però em va dir, és que tu ballarina no podràs ser mai. I això em va marcar, però a la vegada, clar, vaig haver de buscar quina alternativa hi ha. I de cop i volta, ma mare va dir, hi ha una escola, es diu Memory, i fan teatre musical, fan moltes disciplines. Llavors per aquí vaig començar a entrar en el món del teatre musical, però exactament, realment era un hobby, era un extraescolar que jo gaudia molt, però clar, vaig anar passant els anys, de cop em va sortir la primera feina molt d'hora també, perquè era el Teatre Regina i era algo molt, molt senzill, però que dius, ostres, és que m'estan donant diners per fer això, que per mi és una festa. I realment això s'ha mantingut durant molt de temps. Suposo que realment el punt en el que jo vaig dir no, és que això és una feina, no és un hobby, també va ser un moment com de trobar-me amb una realitat que va haver-hi un punt una miqueta dolorós, en cert punt. Perquè era com, no, és que clar, la feina comporta moltes coses, ja sigui disciplina, ja sigui que hi ha moments que tot no és xauxa i que... o que hi ha espectacles que dius, ostres, doncs aquest me l'imaginava més divertit i no ho és, és que és una feina, saps? O aquest punt també de dir, mon pare quan li dic, ostres, hi ha feines que m'està costant molt aquest espectacle, o que a nivell econòmic són una mica dures d'acceptar, i diu, bueno, sarna con gusto no pica, i tu comences a dir, no, un moment, però és que jo vull que es valori aquesta feina, no, també? Exacte. Sí que el punt exacte no et sabria dir on va ser, però sí que... que va haver-hi com un, no?, com una explosió de dir, ep, que això és una feina també, eh? L'hem de valorar com a tal. Exacte, i trenquem encara una llança perquè encara li falten, sí, aquests, sí, reconeixements. L'amor a l'arte, sí. Exacte. És que l'hem de tenir, saps? Jo penso que hi ha d'haver-hi aquesta passió per aquesta professió, perquè després es nota i es transmet, sí, i perquè tu respires diferent quan estàs dalt d'un escenari, i realment és algo màgic, que ens costa molt, no?, de dir, què passa quan tu estàs de l'escenari? Ostres, hi ha algo que s'atura i hi ha algo que s'encén cap a una altra banda que no sabria ni descriure, no? Exacte. I deies del Memory,
que va ser una escola pionera en el món del teatre musical. No sé si recordes també aquella època, perquè també ho mirarem al final, que has donat classes de teatre, d'interpretació. És molt diferent com era abans les escoles de teatre musical a com són ara. Quan parlem amb gent d'aquesta generació, sempre diuen que era com una gincama, no? Perquè dius, aquí vaig aprendre això. Llavors hi ha aquell professor d'allà, ara ja hi ha més una escola que t'ensenya, entre cometes, tot, però aquelles èpoques no sé com recordes aquest procés de formació. És veritat, però tot i així, clar, jo vaig tenir uns mestres brutals a Memory. En aquell moment, per exemple, jo tenia el Daniel Anglès, que era el nostre professor de cant allà. Després jo el vaig mantenir en classes particulars, però, ostres, teníem una formació molt xula. El Carlos Gramaje també va ser professor meu de cant, l'Albert Muntanyola, a nivell de claqué també, o sigui, un nivell superalt, no sé, que era una escola com això, petita, però que déu-n'hi-do la cantera que tenia. A més, me'n recordo que quan entràvem a l'escola, estic parlant de l'any 93-94, hi havia a la paret així de l'antiga recepció totes les fotografies dels mestres, no? En blanc i negre, tots així estupendos, i realment deies, ostres, pel poc coneixement que teníem aleshores, la meva generació de teatre musical, déu-n'hi-do la cantera que hi havia allà, déu-n'hi-do. I també vas estudiar o vas compaginar, no?, amb educació musical a la UOC, no? A la UOC. Això també és, encara que vinguessis d'una família d'artistes, és, bueno, estudia una cosa seriosa per si de cas? Totalment. Sí, jo vaig acabar, vaig fer la selectivitat i jo volia fer teatre. Llavors, clar, també a casa era allò de teatre, vols dir? No em vaig plantejar l'Institut del Teatre, però sí que tenia com aquesta cosa de, i si faig magisteri musical? Mon pare em deia, no, no, tu el que has d'estudiar és algú que et doni més calés, has d'estudiar dret. Vaig dir, no, jo dret segur que no m'hi veig a la vida. Vaig fer un any encara de formar-me una miqueta més, això agafant ja classes així més fora d'escola, aquesta la faig aquí, aquesta la faig allà, i llavors vaig entrar a fer a la UB d'aquí de Barcelona, vaig entrar a fer magisteri musical. I portava dues setmanes de classe, dues, i els lavabos de la universitat em van trucar que m'havien agafat per fer CATS. O sigui que ja va ser com, ostres, i ara vaig seguir aquell any, però després vaig fer un trasllat a Madrid, vaig acabar els estudis allà, després vaig fer la UOC, sí que és veritat que vaig fer com una via paral·lela de dir el teatre i perquè m'agrada molt la docència, i com que era també musical, com que no m'acaba d'allunyar molt. Però sí que és veritat que he tingut temporades en les que no he tingut teatre i he estat treballant com a mestra d'educació infantil i educació primària i portant corals, i o sigui que sí que li he tret suc també haver fet aquests estudis i que m'agrada molt la docència. Que no va ser una cosa en va, no? No. I el 2002 comença l'aventura dels escenaris de teatre musical amb un musical, amb el musical més petit que estrenava companyia, musical més petit 2, el Teatre Regina, que has dit, amb el molt soroll per Shakespeare. Com ho vas viure, allò? Perquè era una creació tot original, no? Sí, va ser molt maco, va ser un procés superxulo. A més, clar, els companys també, amb el Xavi Torres, estàvem allà amb l'Edu Soto, va ser molt bonic aquest muntatge. I amb el David Pintor, i també feia tota la part musical, hi havia el Sergi Cuenca també, que clar, era com un referent també, i de cop estàvem allà entre fer tot el guió nou, tota aquesta barreja de Shakespeare, les cançons que eren precioses del Xavi, o sigui, va ser un procés molt bonic. També era com una banda de rock, no? Era una banda de rock, sortíem amb les flykicks aquestes, no? I és que era molt xulo, i a més també vam anar a gravar, era com la primera vegada que feia tot un procés professional, no? I ho vaig disfrutar moltíssim, tinc molt bon record, i penso que és una obra que si es fes ara, ajustant quatre coses, però funcionaria moltíssim aquesta obra. Perquè una obra també, en definitiva, per acostar Shakespeare al teatre, al teatre musical, la música, no?, al públic jove, no? Sí, aquesta franja així com secundària, que es perd a vegades al món teatral, no? De 14 a 18, que realment és el públic que després, ostres, t'interessa molt que li agradi el gènere, perquè després pagarà una entrada, segurament, no?, i vindrà. No només anar a veure un concert de rock, tot i que tota la música els hi era bastant propera. Hi havia molta cosa també més noventes i tal, però és que jo apostaria que es tornés a fer. Si no queda dit, no? Queda dit aquí, de dir, quan ho senti algú, a veure si ressuscita. Si s'anima. El molt soroll, no? Sí, sí. I de musical més petit 2 passa del musical més petit 1
jugant a Rodgers, no? una delícia. Abans hem parlat, has dit, mencionat en Xavi Torra, no? Amb uns arranjaments brutals que va fer per aquest espectacle dedicat a la figura de Richard Rodgers, un dels grans del teatre musical, i que jugàveu, mai també hem dit, amb aquelles cançons. Totalment. No? Com ho recordes? Era jugar amb tots els seus sentits. És veritat que me'n recordo que inclús assajàvem i hi havia com... Ara portarem joguines com si entréssim a unes golfes, no?, d'una casa antiga, i comenceu a trobar coses i les aneu descobrint. I així és com vam anar muntant les cançons, eh? I clar, era un joc tota l'estona. La música, hi havia molta que jo ja la coneixia, perquè Sonrises i Làgrimes era una de les pel·lícules que teníem a casa més ratllades. D'aquelles que hem dit abans que miraves, no? Sí, sí, de l'UVHS, allò de, ostres, que això s'encalla, no?, de les vegades que ho has arribat a veure. I ostres, que vaig descobrir també moltes cançons que no coneixia. El nivell vocal, tot l'arranjament que hi havia era molt difícil, molt, però és que va ser un muntatge. I jo no m'esperava que tampoc que tingués la repercussió que va tenir després, a nivell, clar, de premsa, o saps, de cop crítiques, i que hi ha figures allà amb una crítica, i dius, ostres, que fort, no?, que això va en sèrio, no?, una miqueta sèrio. Era aquesta la sensació. I ara que has mencionat de crítiques, no?, jo recordo sentir-t'ho explicar, crec que era aquí mateix, a l'Almeria Teatre, el Patrícia Amzeta, no?, una crítica de Marcos Ordóñez, no?, que et va dir que era el descobriment. Sí, no? Sí, sí, va fer dues... Clar, a més, en aquell moment, clar, jo no sabia ni qui era Marcos Ordóñez, ni això, ni la repercussió que podia tenir una crítica, no? I clar, ho recordo com un dia molt especial, perquè realment, és que està el Marcos Ordóñez, i hi havia com molt... El Dani, és que està el Marcos Ordóñez... Clar, tu surts allà, fas la funció... I aquest qui és, no? Clar, jo ho faig, sí, aquella insensatesa, exacte, no? Sí, que és bo, a vegades, sí, també. Sí, perquè no era per... O sigui, no era ni falta de respecte, ni molt menys, era de... Jo m'ho passo bé, jo vinc aquí a cantar i a fer el que m'han ensenyat, no? I de cop i volta que aquest senyor, que després quan sí que vaig buscar i veus tot el que ha escrit, no?, i el coneixement que té teatral, que és estratosfèric, i que t'anomeni allà com això, no?, com una estrella en ciernes del teatre musical, ostres, va ser com molt gratificant, no?, molt, molt. Sí, aquest espectacle es va veure al Versus a Barcelona, però a més va fer gira per tot arreu, i a més hi van haver uns bolos amb orquestra. També. Sí, jo tinc aquí una mica l'espina, perquè clar, va ser just quan em van agafar per fer CATS. Que ara anirem cap a Madrid. Sí, i llavors clar, la idea era poder-me combinar, fer els assajos a Madrid. Clar, en aquell moment ni teníem l'AVE, ni teníem... Però bueno, jo volia com demanar aquells dies, que els vaig demanar per poder fer algun bolo amb orquestra, perquè clar, de piano sol... A fer-ho amb orquestra també allò era... Però bueno, finalment no va poder ser, vaig poder veure un dels bolos, que el meu personatge va entrar a fer-lo la Mamen Market, i vaig disfrutar molt de veure els companys. És que era tan maco. I aquest també... Bueno, és que jo penso que es podrien repetir. Aquell homenatge a Roger es podria repetir. Sí, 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 tant, i tant. I, com has dit... arriba una trucada, no?, a un lavabo, no?, has dit, lavabo. Això? Sí. De, hola, et volem per CATS. Per és a dir, CATS. Anàvem amb un clàssic, que és Richard Rodgers, i ens veiem un altre clàssic, que és Andrew Lloyd Webber, amb CATS. Com ho vas viure, això? A veure, jo vaig fer 5 audicions a Madrid. Vaig anar 5 vegades, em van estar provant moltíssimes, però moltíssimes cançons i moltíssimes, i ara tornava a repetir això, o sigui, realment jo estava a l'espera de veure què passava amb aquell càsting, però bueno, vaig pensar, mentre no diguin res, escolta, tu aquí, comences uns estudis, i clar, quan primer vaig rebre aquella trucada, estàvem just amb el canvi de la pesseta a l'euro, i clar, em van dir les xifres i jo pensava, ara no sé què m'està dient, quants diners és això, perquè els números... Necessito la calculadora, no? Bueno, pues nada, pues si t'interessa, pues nos dices alguna cosa. Clar, automàticament vaig trucar als meus pares, mira, que m'acaben de trucar per fer això, clar. Estava com nerviosa i tal, però tampoc no entenia quants diners, i home, pues jo penso que ho hauries d'agafar, pues, saps? Però una cosa de... Estava entre... Que no m'ho acaba de creure, de, en sèrio, m'estan trucant per fer CATS, me n'he d'anar a Madrid. Uf, era com... És veritat tot això que està passant, està passant, no? No? Sí. Clar, i a més hi ha això, a part de passar a fer un gran musical mític, no? També hi ha un canvi de ciutat, que això també implica un canvi de vida, no? Sí. Com es porta això? Que això a vegades, aquesta part no s'ensenya tant, no? Va ser complicat. Jo tenia 21 anys i la veritat és que jo sóc molt de casa meva, sóc molt d'estar en família i tinc el record, de marxar, vam marxar amb cotxe.
I ara, perdona que et talli, deies això de l'AVE, no? Però sí, en aquell moment era no, més complicat allò de dir el dilluns i dimarts vinc a Barcelona, no? Clar, això clar. Era quasi impossible perquè era pont aeri obligat. Sí, no? Sí, que era molt car. I, I, que... i les companyies de low cost tampoc eren el que són ara, no? No, clar, és que realment clar, sí que fa anys, que ho veig com que no em fa tants, però sí que em fa, sí. Però recordo el moment, clar, de marxar i que la feina era, em feia moltíssima il·lusió, però allunyar-me de casa meva, ostres, va ser dur. Va ser dur marxar allà al cotxe i veure els teus pares que t'estan dient adéu i uf, una plorera. Jo crec que fins que no vam creuar Saragossa encara tenia un drama de això està passant i me'n vaig de casa. Però clar, després allà va ser com, ostres, la Gran Via, els companys, no? Veure que s'estava fent el fantasma de l'òpera allà al davant i no sé, o sigui, era tot tan somni que vaig dir jo això ho he de viure al 100%, no? Ho vaig disfrutar moltíssim, Cats. Molt. De fet, va durar poquet, no, és una producció que no va anar molt bé, suposo que així com la previsió que tenia l'empresa, vam estar un anyet i mig fent, i quan ens van dir que tancaven, per mi era la fi del món, no em podia creure que allò s'acabava i havia de tornar, no? Era com, ja està, s'ha acabat, s'acaba aquí ja el musical i ja, ximpon, no? O sigui, però, i a més, de Cats, cantar, hi ha moltes cançons, però n'hi ha una que evidentment és la mítica, no? Que és el Memory, això hi dona un plus afegit, no? Sí. No sé, com ho recordes? Suposo que encara seguia com amb aquest punt del Rodgers, d'aquest punt innocent i que al cap i a la fi, o sigui, tenia 21 anys però era molt nena, no eren uns 21 anys d'ara que sembla com que realment mentalment hi ha com el prisma molt obert i jo acabava de sortir com de casa i del niu, pràcticament, no? I quan em van donar el cover de Grisabella, tampoc no tenia molt clar, a veure, però el cover, però... Faré funcions... Clar, què vol dir això? Bueno, com que m'havia de prendre dos papers més, estava també com a cantant de cabina, havia de cantar tots els coros, tenia com molta feina i pensava, bueno, ja veurem. La producció va començar i no hi havia Grisabella, amb la qual cosa em van demanar que jo em posés a fer com a primera Grisabella. Clar, hi havia companys que portaven molt de temps treballant en el musical i alguns em miraven una mica com de què fa aquesta nena de 21 anys fent el paper de la gata vella, no? Però tampoc no m'ho vaig agafar com malament, simplement pensava, no, és que això és gros, bueno, doncs tu ho defenses primer amb tot el respecte i amb totes les ganes. I durant ben bé quasi 3 setmanes vaig estar fent en els assajos de Grisabella titular. I després ja va aparèixer la Helen de Quiroga, que va ser la Grisabella, no? La que va fer la producció, però clar, o sigui, per mi va ser una passada i el primer dia que vaig sortir a fer Grisabella, el primer dia va venir la meva mare, es va agafar un pont aeri i va venir a veure-ho a Madrid i jo crec que és dels moments que, d'aquests moments que et queden per sempre gravats sí, en un botó del cor, no? Perquè va ser molt màgic, molt. Ja has dit que el Cats es va acabar, però no es va acabar el teatre musical, perquè anirem de projecte en projecte, no? I de hit a hit hem parlat de Rodgers, Weber, anem a hits, que és el Mamma Mia, no? El Mamma Mia. Vaig fer un càsting 2 mesos abans que s'acabés Cats. I la producció ja havia començat, però els hi faltava una swing. I llavors, bé, jo vaig fer aquell càsting, dic, vaig a veure una mica amb l'esperança de dir, ostres, sí, era canviar de carrer, eh? O sigui, bueno, creuar el carrer i ja estava el Lope de Vega per fer el Mamma Mia. Potser hi ha seguidors que no tenen clar què és el paper de swing, que de és swing. Un corrasso, com el definiries? Swing és el que s'encarrega de cobrir a tot el que seria elenco, no? Principalment el cor. Jo cobria 8 tracks de ballarina més el personatge d'Ali. Que això implica saber-se coreografies en posicions diferents, no? Sí. Per exemple, sobretot. Sí, hi ha espectacles en què ser swing és més o menys complicat. Aquí per volum de ballarines eren moltes, clar, 8 ballarines són moltíssimes. El que passa que també érem 4 swings i ells ja ho plantejaven com a veure si tu ets més cantant i hi ha un track que és més cantant que no ballarina, com que hi havia un ordre de si falla. Per exemple, si fallava l'Àngels Jiménez, sortia jo. Si fallava una de les ballarines, doncs sortia abans una altra noia que fos més ballarina. Però era molta feina. I a més, també això que passa, no? Que acabes fent 8 i 9 funcions setmanals, llavors aquell track de davant de primera fila que t'han dit que tu no faràs mai, hi ha un dia que l'acabes fent. Vull dir que t'has d'aprendre tot. Sí. I ben mirat. La vida del swing és dura. Sí. Però també és molt xulo, eh? Sí. És molt maco viure l'obra des de diferents punts. Canviar de company amb el que estàs ballant,
té coses molt guais, ser swing. Sí, a mi m'agrada, m'agrada. Són aquelles coses que el públic no veu, veu una funció i ho veu tot d'aquella manera, però hi ha tot aquestes entrellats a dintre. Sí, i després tenir companys boníssims que si vas una mica perdut i ara no saps si has d'anar cap aquí o cap allà, i a més, mama, a mi era una festa, llavors també penso que li tinc molt bon record per això. Ara anava a dir, podríem dir que el secret de Mama Mia, que és un musical dels anomenats jukebox, no? Sí. És... que és la felicitat, o desprèn la felicitat? Totalment. Perquè és un musical que crec que es va estar el 99 a Londres, no? Per tant, fa 20 anys que està en cartell. És molt divertit de fer, tot és molt alegre. De fet, en el càsting, clar, ens presentem moltíssima gent i el nivell és altíssim en totes les disciplines. Llavors, també dius, què et diferencia a tu? O per què agafaràs aquesta noia o agafaràs aquesta altra? I els de Londres que feien el càsting deien que el que buscaven era, a part de que... Ho fessin bé, que tinguessin les aptituds... Però buscaven l'espíritu Mamma Mia, li deien. I era aquesta cosa com festiva, aquesta cosa de tot és amb un somriure i que... No? I és veritat que ho desprèn, aquest brilli-brilli, no? No sé. Sí, exacte. Sí, sí, ho té, Mamma Mia. Crec que és l'obra que més m'he rigut. Sempre hi ha hagut alguna cosa, alguna anècdota, alguna funció, no sé, és molt divertida, molt. I del Mamma Mia passem a una fantasia de musical, no? Que és la Bella i la Bèstia. La Bella i la Bèstia. No? I crec que aquí hi ha anècdotes de càsting, no? Recordo sentir-te explicar que vas cantar una cançó nova que apareixia a l'espectacle, que la productora no tenia la partitura. No la tenia. Jo volia fer, clar, quan ve un musical així penses, ostres, que maco seria fer de Bella, no? Llavors vaig pensar, doncs portaré la Change in Me, que és la cançó nova que van afegir a Broadway per la Toni Braxton, no? Llavors va, la porto, i sí, me la van demanar, però no perquè jo, després de cantar-la, me la van demanar, però no perquè me la volguessin sentir a mi un altre cop, sinó per provar-la amb altres noies. Llavors va ser una mica, vinga, té la partitura. Però, clar, Mamma Mia, Bé i Bèstia també vaig passar per molts personatges, perquè, de fet, a Madrid era elenco amb tres covers, però no cobria la Bella, i a Barcelona sí. O sigui que probablement és l'obra amb la que he estat en més llocs diferents, sens dubte. I en aquest cas, allò que dius, els somnis a vegades es fan realitat, sí. Tu vas anar allà cantant la cançó nova per dir vull ser, i vas acabar sent, no? Sí, després d'un any i mig. Que és una cosa que a vegades costa. Però la perseverància és una clau també, no? En aquesta feina. Sí. No? I també és veritat que jo vaig anar i els vaig demanar, però si us plau, deixeu-me fer el càsting. De vegades només el fet de que deixin fer el càsting, perquè... Sí, crec que jo puc fer això, sí. I puc trencar els clixés que teniu establerts, sí. O el que sigui, no? No, és que clar, morena o tal, o el físic, i jo els deia, però, ostres, deixeu-me, de veritat, jo intento ja, em poso, no sé, a Madrid els agrada molt que et disfracis una miqueta quan fas una audició. Com que els ajuda més, no? I ells tenien com molt clar que no ho era. I mira, al final... I al final va ser, no? Sí. I a més, va ser, i és la... No sé com ho recordes, està... Si des de dins és una fantasia o no. Perquè recordo, per exemple, en entrevistes del mes, parlar amb la Mercè Martínez, no? Que diu, encara tinc tendinitis, no? Diu, o el Roger Berruezo, de dir, encara sudo de pensar en tots els rellenos que portava, el farciment que portava per fer del Gastón, no? Era molt, molt incòmode a nivell físic. De fet, teníem un fisio perquè acabàvem, qui no acabava... Jo me'n recordo les lumbars, també, quan portàvem aquells plats que pesaven molt... Era una miqueta incòmode en aquest aspecte, és veritat. Clar, tot el que tu veies com a espectador tan gran i tan bèstia, clar, lo bèstia també era com estava fet, no? Cada dia. Però hi va haver una cosa bèstia, ara que deies, has fet servir aquesta paraula, que vas cantar davant del senyor Alan Menken, sí. No? Que per qui no ho sàpiga és l'autor de la música, sí. El compositor, sí. De la música de tants musicals, sí. De Disney, entre ells La Bella i la Bèstia. Com va arribar això i com va ser? Va ser fort perquè, a més, en aquell any vaig veure dues vegades el senyor Alan Menken perquè va venir a l'estrena a Barcelona. I estàvem tots allà fent les glòries i es va acostar i tothom com que amb aquell respecte, i a mi em va sortir a abraçar-lo perquè pensava, aquest home és una estrella, és un geni, té composicions tan boniques. I llavors, al cap d'uns mesos, hi havia una gala de premis a Holanda. Llavors hi havia com... molts números d'espectacles musicals i volien juntar diferents belles d'Europa. Llavors hi havien de portar la Bella espanyola, no, deien? I jo vaig anar de retruc, aquestes coses del cover també, no, que de cop i volta un dia et fan, pum, et toca.
I la que era la titular, que era la Maria Damuza, aquell dia no hi era, va estar malalta molts dies, a mi no m'acabaven de dir res, i bueno, Patricia, es que te tenemos que mandar a esta gala. Ah, sí, però ¿cuándo es? Era un dissabte, pues mañana te mandamos para allá y la gala es el lunes. I així va ser. I vam cantar allà amb aquest home que estava agraït, quan vam acabar el número, va venir per darrere càmeres, ens va abraçar totes, que bonic, que li havia encantat, i a més va ser molt maco coincidir amb altres velles, no? Perquè eren molt diferents de tot, però... Malgrat ser un espectacle dels anomenats franquícia, no? Sí. Hi ha les peculiaritats de cada intèrpret, molt, no? Molt diferents, inclús en la manera, et diria, de cantar-ho i tot. Però va ser super enriquidor i conèixer, no, tota la gent de musicals. Si tu estàs fent aquest musical i jo estic fent l'altre. De fet, vaig fer amistat amb gent que després vaig anar a visitar allà. O sigui, va ser un dia molt especial, molt, molt. I li vas dir al senyor Menken, soc la de l'abraçada? No, ho vaig callar, però jo crec que ho deu recordar perquè és que el vaig estrujar molt fort. Sí, sí, diguem-ne, el Menken és una celebritat internacional del teatre musical. Mundial, podríem dir. Sí, no? Sí, té cançons precioses. Després de tots aquests grans espectacles, hi ha un espectacle de format petit, però gran perquè va durar in secula seculorum, podríem dir que és amb la Barney Teatre, que era L'Ojos Verdes. Amb també un altre tipus de great hits, però també grans temes. No? Com ho recordes? Com va arribar això? Doncs de L'Ojos Verdes... El primer que recordo és, clar, el canvi tan bèstia de passar de tres produccions grans amb tot el que comporta, amb tots els sentits, em refereixo també doncs, a aquesta disciplina de la que et parlava al principi, de tablilla, firmar els assajos, i de cop i volta em vaig trobar fent un càsting pel Marc Vilavella i el Marc Sambola, i tot tan proper, i ara fes això, i ara de cop et miraven el detall, et feien provar moltíssimes coses, un treball actoral que feia temps que no experimentava tan bé, perquè clar, és diferent ser 20 persones dalt d'un escenari que ser-ne 4. I ho recordo com, quasi com si hagués anat a una escola durant aquell període d'assajos i de funció, més que el fet d'estar fent una obra de teatre. Vaig aprendre moltíssim amb L'Ojos Verdes. I vaig poder deixar anar una mica aquesta cosa així flamenca que a mi m'agrada molt, o sigui que en aquest sentit també vaig gaudir-ne molt. Sí, i per això he dit que és un espectacle de petit format, però això no vol dir que sigui un espectacle petit. A vegades encara hem de trencar llances a favor, no? És una joia. Espectacles que es veuen en lloc així poden ser perles, no? És una joia, i tot el viatge que fa, i a part de que la història d'ell... Del Miguel de Molina. Sí, de Miguel de Molina et fa un... fas un viatge molt, molt, molt gros. Molt bonic, un espectacle que val molt la pena. Jo penso que aquest encara... Ha fet, et diria que tornés, però és que realment ha tornat, no fa gaire. Sí, com que sempre està viu. Sí. Sí, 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 aquestes històries que no moren mai, clar, per sort o per desgràcia, sí, no? a vegades passa això. I hem parlat de personatges mítics i ara, el 2011, anem amb un teatre mític, que és el Molino. El Molino. No? Sí. Que el Molino, diguem-ne, és un teatre mític que ha passat per moltes èpoques i moltes peculiaritats, diguem-ne. Sí. Però clar, estar actuant al Molino també no sé si comporta de dir, uau, estic aquí en un lloc, en un dels pocs, o el teatre obert tal com era, no? Que queda del paral·lel, no? Sí. No sé si això hi ha un plus afegit. Per mi també va ser tornar una miqueta del gran al petit, perquè justament vaig haver de deixar Miserables per entrar al Molino. Llavors vaig sentir una mica aquesta sensació com de L'Ojos Verdes, no? I també perquè de cop era aquesta cosa cabaretera, aquesta cosa que t'apropaves aquí al públic amb molta cara dura i molta barra i els hi cantaves una copla o els hi cantaves la vaselina, no? Exacte. I inclús a L'Agradecida i Emocionada mai m'havien posat una motxilla de plumes, o sigui, allò va ser, saps, la Lina Morgan en tot su esplendor. Per mi va ser això un viatge molt guai. I et anava a preguntar, que ja ho estàs responent, no? el gènere, o sigui, els temes que es feien allà eren els couplets de revista del Paral·lel? Hi havia això i hi havia també temes pop, perquè també cantàvem Beyoncé, cantàvem Lady Gaga per obrir el show, cantàvem el Born This Way, hi havia una miqueta allà... És un espectacle de veritats en tots els sentits, no? Sí, era molt còctel perquè el que s'intentava era... mantenir aquest públic d'una generació una miqueta més gran que venia a veure això, no? Més la Belladorit, el Cuplé, i també intentar captar aquesta gent més jove que li venia de gust fer-se la copa, veure el número també així
més de striptease, però amb molta classe, no? No sé, que cop va ser un espectacle això com... I molt dinàmic també perquè ens deixàvem canviar el Xavi, estava el Xavi Torres, i ens deixava també fer alguna proposta de... Podria cantar aquesta cançó? Podria fer... O de cop si fèiem algun event o per alguna empresa també, doncs escolta, avui pots cantar aquest tema? Oh, sí, que també era molt guai per això. Estava Livant la banda també i fèiem allà amb la Merche Mar, una miqueta també d'aquesta cosa. Glòria del paral·lel, sí, no? Sí. Quines històries tenen. S'encomanen, no?, aquestes coses, sí. No? Segur que són gent que podien omplir hores i hores d'entrevista, sí. No? I a més una companya, compartíem camerino, estàvem això colze amb colze, i em va ensenyar moltíssimes coses, i a més és molt graciosa, i que tot el bagatge que ella té dins d'aquest gènere, clar, m'explicava anècdotes que jo al·lucinava, deia, mare meva, si és que ets una llegenda aquí... Estàs compartint camerino amb una llegenda viva, no? Sí, total, sí. I l'has anomenat ara Els Miserables, no? Els Miserables. Però és una gran producció, i no sé si era un somni, no? Perquè per una generació era com aquell, un dels musicals referents, no? Totalment. Els Miserables i el Fantasma de l'Òpera són com un referent d'una manera d'actuar, d'entendre el teatre musical, no? Que no només és el brilli-brilli, que poden ser altres coses, no? Totalment. I et vas trobar fent primer de noi de la fàbrica, no? Podríem dir, sí, i després també de cover de Fantin, que per la Fantin és qui canta un dels grans hits de l'espectacle. La pena que tinc en aquest sentit va ser que només vaig estar un mes fent funció, perquè em van trucar això del Molino i bueno, vaig voler apostar perquè també estava això el Xavi i em feia moltes ganes tornar a treballar amb ell, i només vaig estar un mes, amb la qual cosa no vaig tenir marge ni d'assajar el personatge de Fantin. O sigui que el tinc una miqueta així, clar, m'encantaria que es tornés a fer la producció i poder-hi formar part, però clar, això ja és somiar, I dream a dream, somiar molt, molt lluny. A veure si es torna a fer i si alguna hora el podem veure a Barcelona en català, que això crec que seria una cosa que ens falta i que nosaltres anem reivindicant molt, clar. Però que ens agradaria molt sentir aquest, tots els temes traduïts amb una coherència global, no? De dir, volem Els Miserables i tants altres espectacles en català. No? Sí. Queda dit, queda dit. Sí. I si ens traslladem a l'Almeria Teatre, arriba un espectacle, un homenatge a un compositor de teatre musical també important, d'una trajectòria curta, perquè va morir molt jove, que és el Jonathan Larson, no? Over the Moon, aquí a l'Almeria. Com ho recordes, això, d'estar aquí? Doncs Over the Moon va néixer justament perquè ens van tancar el Molino. I llavors amb l'Ivan i el Xavi, tots tres, vam dir què podem fer, i va començar a néixer això que vam acabar dient Over the Moon, no? Però va ser una cosa que realment va ser com una mica ressorgir de les cenizes, perquè estàvem una miqueta tots com tristos d'haver sortit d'un projecte que a nivell creatiu ens donava molt de marge, però a la vegada, clar, molt contents de dir anem a veure això cap on explota, no? I clar, va acabar sent un espectacle, penso, que tothom que venia en algun moment s'emocionava i descobries també temes de Larson, que no tot és Rent, perquè clar, també fèiem temes del Tic-Tic-Boom, i era com estaven jugats, no? Com aquesta cosa de que Jonathan Larson crec que tenia molt d'aquest sentiment de Peter Pan, no? Quant de temps estem aquí, no? Aquest tic-tac, aquest rellotge vital intern que tenim, que hem d'aprofitar al màxim la vida perquè se'ns escapa, no? I que aquest sigui el missatge d'algú que ha mort tan jove, de cop quedava com molt latent a l'espectacle. I a més, clar, el vam gaudir moltíssim aquí, recordo com més ho vam fer, no ho vam fer del... Teníem com doble joc, jugàvem aquí, jugàvem del d'escenari. I amb cadires. Amb no? Cadires, sí, fèiem tot un joc de cadires que el dia que t'equivocaves, mare meva, i veia que només eren cadires, no? Però sí, va ser molt xulo. Potser també és un d'aquests espectacles que pot tornar, no? I és, tant. És atemporal. Sí, amb l'Helena i amb el Víctor. A més, el Víctor no el coneixia i també l'admirava molt, i l'Helena també va ser molt bonic treballar tots junts. Abans has dit, quan parlàvem de la Barney Teatre, que diu, he pogut treure, sí. No sé si el següent espectacle també es va poder treure, sí, que sí, és el Llaman Copla. La Llaman Copla ja era surti i gaudeix, saps? Vull dir, no hi havia, clar, perquè l'altre encara tenia tot un fil argumental, però aquí en realitat sí que eren cançons, anàvem jugant algunes cançons amb arranjament vocal, algunes eren solos, i va ser
allò era una festa, me recordo que era estiu, i era com, vinga, va, seguim de festa després, saps? Era com obrir el, va... Sí, sí, ens faltava el rebujito allà enmig. Amb això que està fent la Barne Teatre, que està recuperant també el repertori de, autòcton de Catalunya, d'Espanya, sí, que és important també que tot el teatre... que tot el teatre musical no és només el teatre musical americà. És fantàstic, però que aquí també en tenim de propi. I a més és que les coples són monòlegs cantats. Mm-hmm. És una passada el tema del tatuatge, és tot l'enamorament d'aquest marinero, com se te'n va, com tu et quedes allà. És un monòleg meravellós. Sí, sí. Estem trencant moltes llances a favor, que ens, sí, que ens escoltin, no? I un espectacle que crec que vas arribar-hi després de l'estrena, no?, que va ser el Teatre del Raval, el Goodbye Barcelona, no? Sí. Com és això també d'entrar en un espectacle quan, quan hi ha aquella família, no sé com dir-ho, formada, no? Doncs la veritat és que a més va ser com pràcticament d'un dia per l'altre, perquè la Manoli sortia i ja havies d'entrar a fer el personatge a la República. Jo havia fet audició pel personatge. Uh-huh. Que no em van agafar, però mira, veus, també aquestes coses de vegades mai se sap, no saps en quin moment. Sap. Sí, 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 sí. I la companyia era molt bonica, estaven a més tots molt units. Recordo que hi havia cartes dels refugiats i es llegia abans de començar cada funció, ens juntàvem tots al camerino, un camerino petitet que hi havia, i llegíem per estar tots com molt units. I saps, una cosa com que unia molt, ens unia molt, una companyia molt bonica. Sí, va ser xulo aquest també, eh? I una, jo dic, aventura que va passar aquí mateix, no?, a l'Almeria Teatre, que és Carmen. Oh. No? Que és agafar, no sé si ho explico bé, no?, la òpera, que això entraríem en un debat de què és òpera i què és teatre musical, sí, potser l'important és explicar una història cantant, uh-huh, i deixar-nos d'etiquetes, no?, uh-huh, que era el Carmen traduït al català, sí, i que estava fet aquí, intentant no trencar llances de públics i d'estereotips de gènere, de què és òpera, què és teatre musical. Sí, veniu, sí, gaudiu de la música, de l'espectacle, si està ben fet, que funciona, no? Gaudiu de la música, que hi havia 12 músics a dalt de l'escenari. I érem 4 actors aquí, però amb 12 també músics. També Xavi Torres? Sí, també era el director, sí. I dirigit pel Víctor Álvaro. I clar, jo quan em va dir per fer el Carmen, dic, vols dir que... Sí, sí, la Carmen. I a més és que la Carmen té aquesta cosa que ara de cop va sortir la Rosalía amb el tratrà, sí, i sí, penso, sí, és que és la Carmen. Bizet, no? Ja ho, sí, va fer, sí, això, no? Sí, sí, ja ho va deixar escrit d'una altra manera, però que al fons era aquest, no? I tant. I és aquesta cosa gitana, macarra, no?, de sang, que a mi m'encanta. Aquest tipus de personatges així tan forts, mm-hmm, m'encanten. Sí, sí. Això potser també s'hauria de recuperar, no? Que, home, que més generacions jo... vegin aquest espectacle. Clar, és que aquesta és un... però és una cosa que s'hauria de plantejar potser l'auditori, també de facilitar aquest tipus de muntatges i donar-los més visibilitat. O en el Liceu, ara no em vull ficar en terrenys que desconec. No, per exemple, perquè... el Liceu van fer el My Fair Lady, va funcionar molt. Exacte, bé, no? Sí. Vull dir que sí, el Liceu també es van fer els Miserables, no? Sí. I per tant és trencar fronteres, jo crec, sí, que... Sí, una miqueta, com, no? Com quan fan els auditoris música que passa en la pel·lícula del Harry Potter amb l'orquestra en directe, no? Segur que hi ha gent, sí, que no ha posat els peus a un auditori de música clàssica i que per això els hi posa, no? Exacte. I això crec que beneficia tothom. Sí, perquè a Madrid sí que va haver-hi el projecte Zarza aquest, no?, que era com gent jove fent això, doncs un repertori més clàssic, més operístic o més de... això de Zucarillo i Aguardiente. Però des del segle XXI. Exacte, i penso que és la millor manera d'acostar-ho. Mm. O sigui que això seria molt xulo que diguessin, clar, anem a revisar-ho. A més que les lletres tot eren... estava com tot tan ben trobat. Que torni es pot Carmen, fer. Que torni Carmen. Que torni tot, que no? Torni ara Carmen. Estic com repetint estem molt perquè... un remember, no? Clar, a més, cada vegada que em dius un, penso, ostres, és sí, que vull pesar pipa. Però també és la manera que es tornin sí, clàssics. Revisitar-los i no fer la còpia com era fa X anys, sinó dir... Exacte. Com ho poder... Què pot aportar ara aquesta obra? No? Clar, això mateix ha passat ara amb el West Side Story. Exacte. No? Tu ho has de revisar, sí, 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 has de trencar coses i dir, a veure... Sí, sí, o amb el Company a Londres. Exacte. Amb el canvi de rols que han fet. Sí, que ho fet. Fas una dona, és veritat. No? Vull dir que sí, això sí, està... Ens han d'atrevir. Es comença mica, a fer, no? i els senyors i senyores que gestionen els drets cada cop... Deixem més marge. Han d'eixamplar, sí, aquest marge, perquè si no acabem fent allò de sempre, sí, no? I hem d'avançar, no? Sí, sí. Una cosa que també vas fer, que va néixer aquí, però que ha viatjat arreu del món, va ser Pegados. Mm, sí, sí. Com es viu formar part d'aquest musical d'aquesta tan bogeria, curiós, que és una bogeria d'en, sí, Ferran, sí, i de l'Alícia, no? Que
de cop i volta. Jo ja era molt fan i a més és que penso que hauríem de donar-li encara més valor a un espectacle que aquesta producció s'hagi fet a tants llocs del món, no? Perquè no n'hi ha tantes, inclús de companyies d'aquí de Catalunya en referent, que no les han arribat a exportar. Exacte. I em sembla molt gros, no? És veritat que és una bogeria, una macarrada forta, el Pegados, però, ostres, jo era molt fan, vull dir, les cançons no me les vaig haver d'aprendre perquè ja me les sabia. Sí que quan vaig llegir el guió recordo dir-li: Alicia, jo no podré memoritzar tot això, perquè a més tot era tan, ni tu ni jo, tan ràpid i tantes paraules, tantes bromes i tant a la licuadora i no sé què, però, i a més vaig tenir la sort de poder-ho compartir amb el Ferran González com a Chico i amb el Xavi Melero, perquè l'únic noi que havia fet la producció sempre havia estat el Ferran, i de cop i volta s'estrenava el Xavi. I ho vam fer aquí, ho vam fer a Barcelona i ho vam fer a Madrid, al Teatre de Meravelles, així amb sessió golfa, i la gent al·lucinava. Clar, amb tot el text, el que estàs dient, la situació, no? Ja de per si, aquestes idees del Ferran que, mare meva, que no se li acabin mai. Que durin, no? Que durin. I tant. I tornem a un gran format, a un compositor que vas tenir la sort de conèixer, no sé si qui va tornar a venir o qui no va venir, que és Sisterhack, a la Menken una altra vegada, no? Sí. Com ho recordes, aquell convent? Ai, aquell convent, jo és que de monja, mira que n'he fet moltes vegades, però de monja tinc poc, d'aquesta cosa així tan silenciosa, jo soc més escandalosa i de cop i volta allà ens demanaven molt ser, ens deien Shadows, i jo deia, Shadows? Va ser una mica allò, tot molt cap endins. I després, en canvi, tenies tot el contrari de les coreografies, no? I aquells moments tan explosius, però era clar, havíem d'anar totes a una, ser tot molt iguals. I al principi pensava, mare meva, això, no sé, aquest muntatge no està bé per mi. A nivell musical em tornava boja, però, ostres, aquest el vaig patir una miqueta, la veritat. I aquí, dius, el vas patir, però vas compartir escenari amb una persona que a més hi vas actuar també amb el Patrici Amzeta, que és l'Àngels Gunyolons. L'Àngels. Que a més hi ha una relació, suposo, prèvia, perquè era directora, no? Clar. Fundadora del Memory, que és l'escola primera on havies anat a estudiar. No? I era una passada veure-la fer de mare superiora amb aquesta cosa que té ella tant de, no? De qui estic jo, i va ser molt xulo. Me'n recordo més a la taula de l'esmorzar, que jo l'havia de posar a la cadira i ser allà amb ella, i m'encantava veure-la com treballava, com es posava, la bona companya que és, perquè aquí vam fer un dia, això és una anècdota d'aquestes de Lolita, però que vam fer una broma un dia de Sants Innocents, i vam fer una broma conjunta, i se'ns va cridar l'atenció, i com l'Àngels, com a mare superiora i com a companya del grup, va sortir en defensa de tots dient, ha estat una broma i no, aquí no ha passat res, no? Com de mare, saps? Ens va com protegir a totes, i això no ho oblidaré mai, perquè ho vaig trobar molt maco. I la Sílvia Abril, que feia pixar de riure, molt divertida, molt sempre allà una amb totes. O sigui, és que primer t'he dit que em va costar l'història, però després, clar, ho penso i dic, no, sí, va haver-hi moments molt xulos. Bueno, és a dir, la part humana va guanyar molt, no? per molt, sobre del sí, que deies sí. Que et costava, no? I tant, sí. Que això també és important. I tant, i de les millors amigues que tinc ara, la Bèlia, que era també cover de la protagonista, vull dir que al final també crees uns lligams, estem moltes hores. És una segona família, costa a vegades des de fora entendre-ho, sí. Però estàs assajant, sí. és un altre horari, després tu tens el dilluns només com a dia lliure, llavors amb qui et relaciones? Fas moltíssima pinya amb l'equip amb el que estàs treballant, i per això després és molt maco que extreus aquestes relacions, no? Que queden. Sí, i que durin. Sí. No? I un espectacle, allò que dèiem, de crear clàssics, que es va revisitar des d'aquí a l'Almeria i que tu crec que vas fer la gira, que era el Flor de Nit al cabaret, no? De fet, el Flor de Nit, quan el van estrenar, jo estava assajant el Sisterhack, i recordo que em va agafar molta plorera de dir, però què és això tan bonic? De cop, però com que per mi agafava molt més pes a la balança el petit format que el gran en aquell moment. Per tot, per la qualitat que veia, per la proximitat, perquè, no sé, el Flor de Nit el vaig trobar que era, el miressis pel costat que el miressis, totes les escenes estaven tan ben trobades, aquesta música, aquestes llums, que era de, què és aquesta meravella? O sigui, inclús quan va venir el Bozzo a veure'ls, els hi va dir que l'haurien d'haver fet així, li va dir el Víctor, és que inclús tot el castellà, com ho has presentat,
Bueno, sí, és un format molt diferent, perquè allà eren 20 i escaig actors, aquí era la mínima expressió en tot. Sí, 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 sí. I clar, era molt divertit, la Mimi també tenia aquesta cosa de, doncs una mica això, no?, el cabaret, amb el Joan Vázquez, que és company de tot, de batalles, i a l'escenari vam riure moltíssim, i el Flor de Nit, clar, o sigui, per mi podria estar sempre dalt d'un escenari, representant-se com a això, doncs com a Broadway estan 20 anys, o... Tornem a trencar la llança, a veure si torna. Home, clar, aquí ja estan trigant, em sembla. Víctor, que no trigui, no? I el mateix, això que dèiem aquí, en aquesta mateixa casa, i també una cosa malauradament poc habitual, que és revisitar els nostres espectacles catalans i donar-los una altra visió, que va passar amb Poe, el cabaret de Cabra, no? Que estaves ajuntant a la majordoma i el majordom, no? Sí, clar, perquè eren menys, sí, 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 va fer aquí una barreja... amb una música de l'Òscar Roig, que és espectacular, també adaptada per piano. Sí, aquí teníem el Miguel González. Clar, a més, només a piano, si també havia de jugar com amb un món sonor, me'n recordo que també treien el... al principi, després ja no el vam jugar tant. Hi havia un cello a dalt, no? Hi havia el cello amb l'Aina, sí, la Madeleine, que tocava, amb l'habitació. És que, déu-n'hi-do, fer un muntatge així tan gros. Poder-lo, saps, encabir aquí i que t'ompli tantíssim... I el Poe va ser diver, ara clar, el Poe, jo també tinc la cosa que estava embarassada, estava fent les funcions i sortia d'aquí de cantar amunt i avall, amb el corsé, amb no sé què, ajustant-lo, cada dia havíem d'obrir una miqueta més el corsé. Però va ser molt guai, sí, i amb uns companys també supermacos. I arribem aquí mateix a un espectacle que quasi bé podíem dir que neix de la nit al dia, que és el Patrícia amb Z, i que a més està enregistrat en disc. Sí. Sí, sí. Que seria aquesta entrevista en versió musical. Sí, és veritat. Sí, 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 clar, jo pensava això, no sé a qui li ha d'interessar, però clar, també he jugat una miqueta amb humor, perquè al final, inclús en els moments en què les coses no t'han anat bé, si li dones la volta i te n'enrius, dius, és que ja ha passat. La tragèdia amb distància es converteix en una comèdia. Clar, sí, és que a més ja està, no hi pots fer res, doncs millor que t'ho portis cap a un lloc on ho col·loquis a un record més positiu. Però el Patrícia Enzeta va néixer una mica del Víctor, que confia més el Víctor en mi que jo en mi mateixa. Això em va dir, no, jo vull que t'ho expliquis, això, i que cantis les cançons d'espectacles que has fet, i... uau, vols dir? Sí, sí, sí. Va ser això, de veritat. Em va trucar un dijous i la setmana següent ja, o sigui, en una setmana estàvem fent el muntatge. I, ostres, clar, també venint de la pandèmia, venint de tant de temps sense pujar a l'escenari, hi havia gent que em deia, hi ha com un sentiment de com si t'acomiadessis, com si expliques tota la teva trajectòria teatral. Dic, bueno, és que durant la pandèmia en algun moment penso que el sector ens ho vam plantejar, de dir, no tornarem a estar a un teatre, no tornarem a fer musicals, haurem d'estar allà amb mascaretes tots tancats, tots, no ens podrem tocar, com anirà això? I amb aquesta feina, doncs, clar, va haver-hi un moment de... És una part bàsica i diferent a totes les altres, no? I va haver-hi una catarsis total. I que encara estem una mica al llim de què passarà. Sí, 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 anem tots una miqueta amb aquesta por. Perquè encara no tenim les bases establertes d'allò de dir què haurà canviat per sempre d'això i què serà momentani, no? Sí, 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 sí. I de cop i volta fer això i reviure, és com ara, no? Tu m'estàs preguntant moments i tornar a cantar el Memory, tornar a cantar la Vella, era... Uf, per mi és que em teletransportava... En aquells llocs, no? Totalment. I a més, que depèn del dia, hi havia convidats especials, que això encara més transportava això que estàvem dient fa una mica d'aquesta part de relació de família que es crea en els espectacles, no? I quins companys, clar, o sigui, de cop i volta que tothom em digués que sí, i quin dia, i què hem de fer, tothom amb un sí, això és gràcies, o sigui, que bé, no? Tot hauria de ser així de fàcil. Clar, és que va ser molt guai, no ho sé, jo no m'ho esperava, a més, ho vam tornar a fer, perquè pensava, bé, això ho farem una setmaneta i pim-pam, i aquí quedarà. I no, no, i vam tornar i vam fer el CD, i era, ostres, bé, és que no fa tant, això sí que ha estat aquest any. I puc dir que, per mi, del 2021, el Patrícia Enzeta ha estat el regalàs total. Gràcies, Víctor. A vegades hi ha aquests regals, no? Sí, sí. I hem repassat tota la carrera, però has dit que havies començat amb teatre familiar i el posem aquí perquè n'has fet diversos i potser és un gènere encara que cal trencar
llança sobretot amb condicions de treball, sí. perquè juguen a vegades amb menys mitjans, menys recursos, no? Parlant també amb l'exigacs, no? que s'han dedicat molt, entre altres coses, a fer aquest gènere, de dir, és que a vegades no et deixen ni penjar els focus com tu vols, vull dir que hi ha moltes coses que s'han de jugar a favor i que encara no ho estan, no? Amb el teatre familiar. Jo penso que tothom hauria de passar per treballar amb teatre familiar, tothom. Jo el primer que vaig fer, que abans t'he dit així del Regina, va ser Pastoret Superestel, uh-huh. amb la companyia del Memory en aquell moment i la companyia La Trepa, no? I el Badabòlit. I després d'això, clar, vaig poder treballar amb les IGACs i he pogut treballar amb la que potser per mi és la millor companyia que hi ha de teatre familiar, que és la companyia del Zum Zum Teatre, amb el Ramon Molins. Ramon Molins, la Begoña Ferrer, que per mi són, bueno, és que són un top. Són els clàssics. Sí, i a més és que tenen molt reconeixement, tenen molts premis amb el gènere, i aquí és com a... Va, que no dic que no estiguin treballant i no... Però, sí, sí, sempre és com... Que... A vegades diem en aquesta entrevista del mes que el teatre musical ja està encara considerat com un gènere de segona, sí. i trenquem llances a favor perquè això no sigui així quan els intèrprets tenen una formació o haurien de tenir una formació. És que l'has de tenir, clar. Total, no és restar, és sumar la que tens amb el text, amb el gest, i afegeixes la música. Amb el teatre familiar no té per què ser un gènere també de tercera, no? No, clar, és que encara hi ha com molt aquest concepte de que si es fa amb paper pinotxo... És nens i tot s'hi val, no. Sí. No, els nens no... Bueno, i a més és que al nen si no li agrada, i tant... Al nen, si no li agrada, començarà a xerrar, començarà a cridar, començarà... Vull dir que et boicotejarà un moment. I a més, cada cop tenen més estímuls, perquè tots ja van de molt petits amb tauletes i miren, poden mirar el millor espectacle del món, per tant, també el volen veure en directe. Són els més sincers del món. Si tu vols que algú et digui això sí o això no, pregunta-li a un nen. De veritat, és que jo amb la meva filla també ho veig, sí, no? Sí, sí. Que és així, és transparent, les coses són així. I tenen, això, el Zum Zum té espectacles que, de veritat, que és que crec que val la pena veure'ls, no només pels nens, eh? Exacte. Que tu pots anar com a adult, pots veure una versió d'un polset que et farà plorar, que el teu nen entendrà el conte del polset, però és que tu entendràs una altra cosa. Entendràs més coses, i que també hi ha més capes en aquest tipus d'espectacles. Sí, sí. O sigui que endavant, i a més és una molt bona manera perquè els nens petits comencin a veure que el teatre, que no és una pantalla, que no és... Que... Sí, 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 perquè estan enganxats, tots estem enganxats a les pantalles. Tots estem enganxats. Però aquí tenim una pantalla en 3D. Exacte, i no és el mateix. No és el mateix. Jo odio veure'm en vídeo amb coses de teatre perquè, ostres, jo les he viscut d'una altra manera i penso que... Ai, però s'ha vist així? Ai... No sé, és una altra cosa. Hi ha coses que no es poden gravar. Estàs respirant no el mateix, clar, estàs allà en el mateix moment. Ostres, això és molt bonic. O sigui que, per favor, aneu al teatre, a veure teatre familiar. Sí, sí. I per acabar, ja estem aquí. Clar, també has donat moltes classes de teatre, no? Ha canviat molt la manera d'entendre que és una feina de la formació des del Memory fins ara? Ha canviat molt i ha canviat molt la manera d'ensenyar i han canviat molt el coneixement que tenim també, sobretot doncs, del nivell fonador, no? de la veu, de l'aparell fonador. Ha canviat moltíssim. O sigui, tot va tant en evolució que ara hi ha molts estils, no només el voicecraft, pots analitzar moltes altres coses. Els alumnes saben molt més, tenen molt més ventall d'aquesta veu, això com seria aquest musical Wicked, no és el mateix Wicked que Oklahoma. Vull dir que, afortunadament, tot està creixent moltíssim. I els alumnes que t'arriben ara... A mi hi ha alumnes que em descobreixen espectacles. Porto aquesta cançó, aquest musical, ai, no el conec. Ah, doncs s'està fent. Sí, també sí. Penso que enriquidor. El professor té un coneixement i el transmet, però l'alumne també, no hem d'oblidar això. Sí, sí. No sóc jo professor que ho sé tot. No, això mai. És que mai acabarem de saber-ho tot. Exacte. Sí, que més val que fem aquesta relació i que ens anem nutrint una miqueta. Sí, sí, que és bàsic i vital, no? Sí. I arribem al present, que on està ara la Patrícia? Què li passa pel cap o pel cos assajant, no? Doncs ara sí, perquè ara mateix, mira, estem assajant el Billy Elliot, el musical, que l'estrenarem al Teatre Victòria, i clar, realment, mira, des de Sister Act, que no feia un espectacle així de gran format, i del Sister Act ara també la meva vida ha canviat moltíssim, tinc dues filles, vull dir que sembla també, amb això, també voldria que es valorés una miqueta que les dones a les que som mares no desapareixem del món, no ens tanquem a la cuina de casa nostra, per més que ens agradi molt la maternitat, perquè jo la disfruto com res he disfrutat a la vida, potser el teatre, però ara podria dir que en la meva balança estan molt equilibrats. I moltes vegades m'han dit, tu ja no tornes a fer teatre perquè ets mare.
Doncs mira, doncs ara aquí estem. És veritat que d'horaris és una mica feixuc. Tinc la sort de tenir la meva mare a tope amb les meves filles mentre assagem el Billy Elliot, però estic molt contenta, clar, d'estar un espectacle que vaig veure 4 vegades a Londres, amb una partitura també, és Elton John, que ningú diria, crec que fins que no ho mires no... Sí, és de l'Elton John. Amb una obra que et toca tota l'estona. Sí, sí, el llibret és fabulós, és espectacular. I aquells nens i aquelles nenes, que de veritat que quan els veieu, aquests nens porten 2 anys formant-se per poder fer aquest personatge. És que és espectacular, saps? I això penso que s'ha de remarcar, perquè no és allò d'han agafat un nen i l'han ensenyat. No, no, aquest nen porta 2 anys formant-se cada dia. Si ho busquen a la web, hi ha un reportatge, ja de, fins i tot abans del coronavirus, de l'escola, Virilet amb la Coco, veient com es formaven aquests nens. És espectacular, espectacular. He tingut la sort ara de poder assajar també, a part de l'ensemble, he pogut fer també la carta de la mare, que em toca de totes totes, perquè... Allò que dèiem de la balança, que estàs allà al mig. Sí, sí, i unes ploreres, i bueno, clar, has de fer de tripes corazón, que diuen, perquè clar, o sigui, et sobrepassa l'emoció, no? I l'emoció d'estar a baix, però déu-n'hi-do. I després també he pogut tastar una miqueta ara la professora Wilkinson, i quin personatge, quin arc que té més xulo, de dura, però després sensible, però macarra, però... Oh, que bé, que bé, no? Quan et permeten jugar amb aquests... Al final hem de jugar, això ho deia molt la Xènia Reguant, ara quan l'he vist dirigir, també em va dirigir una altra cosa, i és que t'has de permetre tant de dir, salta i juga, perquè si no, no en trauràs res. Sí. Doncs estarem pendents amb aquest mes que ve que ha d'arribar al Billy Elliot, al Teatre Victòria de Barcelona. I sempre acabem les entrevistes amb una bateria de preguntes ràpides. Uau! Quin va ser el primer espectacle musical que vas veure o que recordes? De gran que em va impactar moltíssim, et diria Miss Saigon. Miss Saigon, un clàssic del Claude-Michel Schoenberg, no? Sí. Música. Si t'haguessis de quedar, difícil, aviso, si t'haguessis de quedar amb una peça, amb una cançó... És molt difícil. Amb una sola cançó... O alguna d'aquelles de capçalera que t'acompanya al llarg de la vida, no? Una sola, Maybe This Time, potser. Cabaret, no? John Carter. Sí. Un autor? Oh, és que són difícils, eh? És que ara, clar, també el debat... Jo sempre tinc la sort que les faig, no me les faig. És que ara et diria Sondheim... Va, em quedaré amb Sondheim, sí. Sondheim, sí. Ja està. El déu del teatre musical modern, no? Un record que t'hagi donat al teatre musical, com a públic, com a intèrpret, com el que sigui, aquells que, paf, està allà gravat. Doncs mira, ho jugaré també amb el record i amb Memory, no? Que parla tant del record, que a més la versió catalana deia record. El moment en el que ella cau al terra, no? I canta la Gata Blanca, una funció en la que, en aquest moment de caure, el públic va aplaudir. I ho vaig, ostres, ho vaig trobar... sobrepassat. Sí. I l'última. Què és allò que per tu només té el teatre musical? És que jo et diria que és màgia. Per mi és màgia el teatre musical. Volar. Són les 2 paraules que, si penso en teatre musical, m'apareixen. Doncs... Esperem que molta gent, arran de l'entrevista i de tot el contingut que pengem i que va veure ells al teatre, descobreixi aquesta màgia i aquestes ganes de volar que li pot aportar el teatre musical i totes les arts en viu. I doncs, moltes gràcies per acceptar. Gràcies a tu per aquesta entrevista tan xula, perquè ja dic que he viatjat un altre cop. Moltes gràcies. Està bé fer un viatge i això, recordar... Recordar per anar a un altre lloc, no? Sí, també. Recordar tots aquests moments. Sí, sí, és important per avançar. Exacte. Doncs moltes gràcies. Gràcies. I amb vosaltres ens veiem d'aquí un mes a la propera entrevista.